Estic enmig d'un tiroteig a la sala cuirassada del Museu de Cera. Moltes gràcies per deixar-me entrar aquí a la nave d'Alien, la Nostromo. Molt a prop de la parròquia, però a la perròquia, la botiga de màgia més antiga del món. Estem al Clandestino Mental. Ens trobem a l'Ideal Cocktail Bar. Estem aquí al Barberán, al Tibidabo, al Circ, al Bosc Inundat del Cosmo Caixa, al Jardí Botànic. Avui ens endinsem a la font, literalment. Anem a veure The Real Thing. Esperar que s'encengui. I un cop s'encén la carretilla... Això cap amunt, no? Cap amunt, i a córrer... I a córrer, a saltar... Que com, que peta? Va, al final ja el pet. Ai, Déu meu. Darrere, que és la que apretarà. I l'altra només guia. Vale. Ah, no. Això, així. No, així, així. Així. Ah, vale. Doncs vaig a fer-me selfies. Ei, selfie. Selfie. Influencer selfie. Ai. Ui. Ostres! Selfie. I ara com surt d'aquí? Jo crec que com sortir d'aquí s'acaba. Sí, jo també ho veig complicat. És que jo crec que hem de volcar el carro. Truca als bombers. Acabaré intentant batre un rècord mundial olímpic de salt de longitud. Per batre el rècord has de venir caminant fins aquí i des d'aquí has d'arribar fins a aquella part vermella d'allà. D'aquí fins a allà és un salt de longitud. No ho hem aconseguit. Quina sorpresa. Bona nit.
Dani. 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 El meu equip de la família Barris, com veieu, m'estima molt. Em sembla que he perdut el mòbil. Ara torno.